Creiem que aquest procés de privatització eh, cal aturar-lo, especialment en un context com el dels darrers anys, on hi ha hagut fortes retallades en l'àmbit públic i on hem vist tancaments de llits, de quiròfans en hospitals públics. Cal reforçar la presència pública per tal de garantir el millor servei la millor qualitat als nostres ciutadans i ciutadanes i sempre amb absoluta transparència. La part que ens preocupa és que com a institucions públiques hem de poder garantir aquells principis d'equitat, de qualitat, de condicions laborals dels treballadors i en aquests casos això no ho veiem.